Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? A la força hem de començar parlant de la calor que estem patint aquests dies, del ponent i de la calor que estem patint avui i de veure quina és l'evolució de cara al cap de setmana. Sembla que tenim canvis, que són bones notícies, perquè portaran un descens de les temperatures. En principi no massa acusat, però sembla que a final del cap de setmana i sobretot a l'inici de la pròxima setmana notarem ja com les temperatures baixen de forma més general. En principi hem de destacar que les baixes pressions que estan provocant avui el vent de ponent, demà es desplacen cap al nord d'Europa, cap a Gran Bretanya, després cap a Escandinàvia. Encara tenim la cua d'aquest front mig encorada damunt la Comunitat Valenciana, però canvia la direcció del vent, bufa d'origen marítim i encara tindrem un dia molt calorós demà al sud de la comunitat, però al centre cap al nord tindrem més núvols i temperatures més baixes. De fet, vegem com encara la isoterma de 25-30 graus es manifesta al sud-est de la península i com a la meitat nord de la Comunitat Valenciana queda una miqueta lluny o no tan damunt aquest embolsament d'aire càlid. Per tant, demà cal esperar que es suavitzi una miqueta l'ambient, que no tinguem tanta calor com avui, sobretot per l'entrada de vents d'origen marítim. Deixaran el cel amb alternança de núvols i clars. La nit serà molt calorosa perquè encara tindrem la ressaca d'aquest vent de ponent que ha deixat avui les temperatures molt altes i demà sobretot notarem el descens en les temperatures màximes. Intervals de núvols i clars pràcticament a tota la comunitat, ambient més boscós, això sí, i no descartem algun ruixat de vesprada a les zones de més al nord de la comunitat, a les zones del nord de Castelló. Les temperatures màximes i mínimes més previstes per demà dissabte. Encara les temperatures més altes podran tocar perfectament els 35-36 graus al centre, interior i interior sud de València, centre i interior d'Alacant. En punts de la costa, temperatures sensiblement més baixes que les d'avui. En algun observatori, fins a 8-9-10 graus més baixes. Quedaran entre els 32 i 33 graus i de no tornant al voltant dels 30 graus o fins i tot per davall en les zones de més al nord de la comunitat. Quin horatge tindrem de cara als dies següents? Diumenge acabem el cap de setmana amb temperatures sense canvis significatius, encara amb alternança de núvols i clars, i no descartem algun ruixat de vesprada a les zones de més al nord. Alguns canvis més eficaços, més contundents de cara a principis de la pròxima setmana. Notarem com al nord de la comunitat dilluns comença a bufar el vent de mestral, en punts de la costa bufa de gregal. Això deixarà la mar un poc més alterada, les temperatures no patiran canvis al centre i cap al sud i tendiran a baixar a les zones de més al nord. I sembla que dimarts, si es confirma l'entrada de vents de gregal que reforça a la meitat sud de la comunitat on aquest vent quedarà, la mar quedarà més alterada, tindrem presència de núvols i no descartem fins i tot algun ruixat de caràcter dèbil en les zones de litoral i prelitoral de la meitat sud de la comunitat, això sí, amb temperatures sensiblement més baixes. Litotúria ha patrocinado l'Orache.